En el Memorial Democràtic de 2017 hem tingut com a lema o com a tema general l'exili i acollida durant la Guerra Civil. Enguany, com a novetat, hem ampliat les activitats durant tot l'any, perquè pensàvem que era interessant que el memorial estiguera present durant tot l'any, i les activitats s'han girat un poc entorn a conferències, teatre, la ruta teatralitzada, i sempre n'hi ha una activitat per instituts, que en aquest cas enguany ha sigut també teatre. Respecte a les activitats d'enguany, que van, totes giren entorn a l'exili i acollida de refugiats, Vila-real, com moltíssimes altres poblacions de la Mediterrània, van acollir xiquets evacuats de Madrid, que venien a soles, i també refugiats. També van acollir refugiats que venien de l'Espantà, que es deia, o de la fugida de Màlaga a Almeria, de la carretera Màlaga a Almeria. I van arribar al voltant de 400 refugiats. Ha sigut un gran any per al Memorial Democràtic. Aquesta és la quarta edició. I la veritat és que estem molt contents i molt orgullosos perquè hem tingut un reconeixement fora de Vila-real també molt important. Per exemple, en el mes de maig vaig estar en Alacant representant el Memorial Democràtic de Vila-real en la presentació de la càtedra interuniversitària del Memorial Democràtic, perquè la gent es doni compte de la importància i només estàvem els municipis de València, d'Alacant i el de Vila-real. Això és un espaldarazo, no?, a lo que estem fent. També va ser un espaldarazo que vinguera el director general de Reformes Democràtiques a presentar en Vila-real el 29 de març l'avantprojecte de llei de la reforma de les reformes democràtiques i el Memorial Democràtic. Creiem d'esta manera que el que estem fent en Vila-real està sent recolzat. I després, a nivell del que han sigut les activitats d'aquest quart memorial, dir que ho hem allargat en el temps, en lloc de fer-ho només en abril. Hem tingut activitats des del 29 de març, que van començar en aquesta presentació, com dic, per part del director general i en la conferència d'Alicia Altet sobre els xiquets refugiats en la Guerra Civil, fins ara, a final d'any, en què hem tingut l'exposició en la Casa de Polo de fotografies de Norman Bethune sobre el que va ser la fugida de les persones que eren atacades per l'aviació feixista en la província de Màlaga. Tot això ha sigut un any extraordinari de conferències, de teatre pels instituts, de teatre també en els 13, en la representació de les madres preses, d'exposicions, en fi, que crec que ha sigut, bueno, i per supost la ruta del memorial que va anar sobre el tema dels exiliats i que va ser estupendo el treball que s'ha fet també este any, com sempre. I bueno, estem, com dic, molt orgullosos i esperem que el memorial tinga llarga vida. Estem preparant ja la quinta edició, que també va ser molt especial. Jo penso que any darrere any n'hi ha un interès creixent en els temes que estem tractant. Alguns, com sempre, tractem d'enfocar-lo a perfils diferents, n'hi ha per a gent més jove, per a gent més experta en la matèria, però sempre intentant apropar de manera divulgativa i per ampliar l'interès sobre la memòria històrica, no només de Vila-real, llançant una mirada local, sinó també contextualitzant tot el que ací va passar, com era també en la resta de l'estat espanyol. Aquest any el tema va girar entorn, sempre intentem buscar
com un tema al voltant del qual parlar, encara que després sempre se va ampliant, però enguany anem a parlar de cultura i educació. I sobretot en el temps de la República, un poquet abans, i després abarcar com es va produir el canvi amb la victòria de les tropes feixistes.